Bé, avui estic molt content perquè estic actuant a casa. En breu, si tot va bé, com que aquesta gent sempre arriba tard, vindrà ma mare a veure'm, que em fa molta il·lusió. Tinc la meva neboda, que heu de saber que no és cap grossa, sinó que és una nena de 2 anys i mig, marreca fins a la mèdula, i vindrà a veure els nostres castells i té moltes ganes de veure el seu tiet. I estic molt content de poder fer una actuació espectacular com la que estem fent. Bueno, és que no sé com explicar com em sento perquè estic molt nerviosa, estic a casa i no sé, que estic molt contenta d'estar a Marrecs i per mi és com una gran família. No ha deixat de ser un Mataró, però m'hi sento molt bé a Girona. Estoy aquí con el Marrés de Sal, aparte con Escagrosus, que son la colla de aquí de mi tierra natal, donde estoy muy contento de actuar con ellos. Y bueno, aparte de con los Marrés, que me fui a Gerona hace 4 años aproximadamente y donde me encuentro muy a gusto con todos vosotros. Y bueno, nada, disfrutando de la diada y bueno, y luego de la familia, aprovechando que estamos por aquí abajo.